Hi ha vegades que m'ha agafat veus completament desconegudes, que fins i tot ha costat trobar els seus textos, i hi ha vegades que hem triat veus universals, com és el cas d'Isabel de Villena. Ja he dit que normalment presentaria jo a aquesta poeta de la memòria, però avui resulta que una de les convidades és una enamorada d'aquesta autora. Llavors, li deixaré a ella que la coneix en profunditat fer la presentació i jo començaré directament amb un fragment d'un dels seus textos acompanyat amb la flauta de Paco Duarte. Jo sóc àngel de Nostre Senyor Déu, que mana que vos, senyor Joaquim, torneu a la muller vostra, que amb tanta dolor haveu deixada, la qual concebrà de vos una filla de tanta excel·lència i dignitat que ninguna persona no pot dir que ans d'aquesta hi ha hagut semblant a sa senyoria en tot l'universal humà. Nostre Senyor Déu ha creat aquesta senyora excel·lent segons son plaer de voler de contentament del seu esperit. Ell l'ha vista eternalment d'ella, s'és enamorat. Sol sap contar les magnificències sues. Volent dir lo fill de Déu a la senyora novament creada, jo us he elegit a temple per a mi. Heus dat cor i memòria sapientíssima i molt intel·ligent, i tanta abundància i còpia que algú ans de vos no s'és trobat semblant, ni après vos se trobarà. Moltes gràcies, Paco. Després tornarem a llegir un fragment d'ella. La primera convidada la presenté ja i ella presentarà a la convidada anterior. És Rosa Roig. Ella és professora a un institut de Silla, l'IES Enric Valor. És escriptora, és feminista, és creadora de material didàctic i d'animació a la lectora. És comissària de l'exposició Nosaltres, les escriptores, valencianes en el temps, autora de textos de contes il·lustrats per la seva germana Manola Roig, exponent de cursos per a docents, membre de l'Associació Dones de la Frontera Clàssiques i Modernes, autora de llibres de contes, ha participat en llibres col·lectius i ha fet moltíssimes coses més. I avui ha vingut ací amb nosaltres a la Llengua de València. Rosa Roig. Com ha dit Víctor, des d'aquest moment me vaig enamorar de Sor Isabel i una part de les coses que he escrit i que després ensenyaré li he dedicat a recuperar la figura d'una valenciana universal, que ara intentaré explicar-vos per què, d'una feminista avant-la-lettre del segle XV i d'una dona injustament tractada ara mateixa per nosaltres i en les nostres aules. Sor Isabel de Villena, de nom en el segle Elionor d'Aragó i de Castella, fou la més principal aristòcrata que vivia a València després de morir la seva cosina segona, la reina Maria de Castella i Lancaster, l'any 1458. La reina i lloctinent de la corona d'Aragó construí el monestir de la Trinitat per a refugi d'Isabel, 29 anys més jove que ella, i la va criar des dels 4 anys fins als 15, com es criava una princesa. La reina Maria tornà al Palau del Real a València a morir i reposa des d'aleshores en el convent on Sor Isabel escrivia el Vita Christi. I pràcticament ningú ho recorda. Està allí, encara està allí. En la nissaga de Leonor d'Aragó i de Castella, la nostra autora, s'hi troben reines i nobles dames de la corona d'Aragó, com Caterina de Lancaster, de la corona d'Aragó i de Castella, com Caterina de Lancaster, Maria de Padilla, la reina Beatriu de Suàbia, Constança de Hohenstaufen, Blanca Anjou, la senyora de Medina Sidònia o Violant d'Aragó, filla de Jaume I. Per tant, ella és, sense cap mena de dubte, una princesa de sang reial, òrfena de pare i de mare desconeguda.
S'han escrit tota mena d'especulacions sobre les dificultats que va patir per ser una filla il·legítima, però en tot cas ningú li pot discutir eixa nissaga, com tampoc li poden discutir l'autoria d'un text que ha estat qualificat d'irònic, divertit, ingenu, segons Fuster, un text que crea una memòria col·lectiva, que incorpora l'experiència femenina i crea nous models de dona al si d'un relat catòlic. Un text que reescriu els evangelis en donar rellevància a les dones en la redempció, en el cual, com diu Miriam Criado, el rescate de las figuras femeninas tiene como objeto construir una identidad social, una identidad de género para las mujeres dentro de una religión que tanto las disminuye. I segons Hauff, Cantabella, Parra o Miri Casanova, sensibilitat, cultura, vivíssima imaginació, detalls quotidians, to culte però de clara i fàcil comprensió, de gran riquesa lèxica i lingüística. Un text que es mou al voltant d'una constel·lació de dones autèntiques que determinaren la vida i la posteritat de Sor Isabel, entre elles Aldonsa de Montsoriu, que és l'abadessa que la va substituir i gràcies a la qual el Vita Christi va eixir dels murs del convent, i la reina Isabel la Catòlica, que és qui li va demanar per el llibre. I són dos dones les que promouen aquest salt que fa el Vita Christi des de dins del convent a fora. Aquestes dones és una constel·lació de dones el que es mou al voltant d'Isabel de Villena. Són algunes dones inventades, d'altres són reals, les reials ja us les he dit, d'altres alegòriques. Algunes són fruit del temps, de les creences, de vides viscudes i de vides narrades. Són dones que són un col·lectiu o dones que són l'exemple, però totes estan unides per l'intent de menystenir-les i d'oblidar-les. Apareixen les dones narrades, les dones de Jerusalem que ploren, les dones del paradís, les santes dones del cor celestial, les 15 virtuts, Maria la Samaritana, Marta la Cananea, la viuda caritativa, l'adúltera, les dues ambaixadores de Déu, Anna la matrona, Maria Magdalena, Santa Anna, Maria la mare de Jesús i Eva. Us convido a que descobriu la veu compromesa d'una valenciana culta del segle XV. I per què? I què faig jo llegint una monja? És una pregunta que es podria fer a algú del segle XXI. Doncs perquè, com explica Teresa Vinyoles, la història de les dones s'ha de construir per mitjà del diàleg amb les dones del passat i per mitjà dels rastres que ens han deixat i per mitjà d'una nova lectura de la història. El Vita Christi no és en absolut la contestació a l'espill de Jaume Roig, lleveu-s'ho del cap, i tampoc és una novel·la menor. Va ser més llegida que el Tirano Blanc en el seu moment. En els textos que hem triat escoltareu com la virginitat va ser una decisió lliure de Maria, el mateix dret que en el segle II després de Crist defensà Elí desafiant l'argument de Sant Pau. Escoltareu també com les dones són motiu de disgust per al dimoni i no la seva porta, com argumentava la jerarquia eclesiàstica des que ho formulà Tertulià en el segle II després de Crist. Podeu escoltar en el text de Sor Isabel com les dones van aparèixer sense dolor i com Eva, que és la culpable del pecat original des que ho va afinar Sant Agustí, és perdonada per Déu en el text de la valenciana que ens anuncia amorosament. Ja són finides les vostres dolors. És Déu parlant-li a Eva en el text de Sor Isabel. Ja són finides les vostres dolors. Ara comencen los goig e alegries vostres que fi no hauran. Necessitem, crec, una relectura d'un text que enllaça amb el que Gerda Lerner anomena els 1000 anys de crítica feminista de la Bíblia. Així he llegit a la pròpia abadessa i així m'agradarà compartir-la amb tots vosaltres esta nit. Gràcies.
lo diable, car 18 anys eren passats que havia eixit la persona encorbada, que no li era permès mirar lo cel en ninguna cosa altra. Esa clemència, moguda de molta pietat, mostrant-se singularment parcial a les dones, la cridà, e dix-li, amb molt amor: Dona, hages infinit goig, que sols per ésser dona no vull que el diable, qui t'ha procurat aquesta malaltia, haja tanta potestat en tu de tenir-te així lligada, car ell serà confús per les dones, e no elles per ell. E d'aquests miracles lo principals feu sa clemència, en dones a petició d'aquelles, car per amor i reverència de la senyora mare sua, les amava i favorejava en totes les coses, en tant que havien de conèixer les gens que lo càrrec que vergonya que les dites dones portaven. Per la desobediència de la primera, era ja tot passat a elles, en molta glòria tornat. Así es, Paco. Al final escoltarem també algun fragment més llegit per la nostra convidada, per Rosa. I ara ve més poesia més contemporània. Ell és Manel Hurtado, és fundador dels grups Fil d'Aram i Riu Sec, ha tocat amb Paco Muñoz, és autor de 2 novel·les, Una vida llogada i Elegia vora mar, i del poemari Conjectures, consideracions i altres reguinys. Regularment publica una sèrie de microrelats a la revista Plaer de ma vida sota el nom Vocabulari de Guillets. Ell és Manel Hurtado. La primera, la que obre el llibre, no sabia ni somniar la pau, però ja l'anaven a soterrar. De res va tindre temps, ni d'estimar, ni de saber què era això d'odiar. Per tindre, ni temps va tindre el pobret d'arribar a nàixer, en xeret meu. Mentre amortallava la seva mare, amb plor roent, això pensava el pare. Abans de caure'ls a sobre la bomba que els soterraria allí a tots tres, el president, sòpit, sopava un brau. Eixe dia es trobava destrempat. Jo visc a soles, no tinc parella, i has d'aguantar moltes voltes perquè diu, te vas a quedar sol, te vas a quedar... I jo en realitat la soledat no sé el que és. Entonces me vaig fer esta reflexió per si ho llegien la gent esta que tots me volen emparellar i me volen... No sé el que és la soledat, la veritat és que no ho sé. Diu així: no és viure sol, no. Ni és tenir pocs amics. No és passejar tot sol, fer-se desaparèixer així com si res, no. Ni és dormir sol al llit. Amb certesa vos dic que no va per ací. És un xic més profund. Solitud no és això. El llibre el tinc distribuït en, és el títol, Conjectures, consideracions i altres reguins. Això que m'ho he dit tenen conjectures i aquí vos deixo una altra conjectura. Que la vida pague sempre la pena, que cadascú suporte el seu peatge, que regisque l'immoral, també el neci, que naufrague el pirata enmig la mar, aquell que ha estafat, que pague també, aquell que ha vexat, el que ha torturat, que paguen, tots i cadascú que paguen, que la vida pague sempre la pena, pel consol i l'abraç al desvalgut, pels ànims, pel suport dels bons amics, pels somriures sincers, innocents, tendres, per nits al ras en fidel comandeta, per tantes coses bones que vindran, que la vida també paga la pena. Ara entrem en les consideracions i la segona diu així: saps si aquest moment quan arriba, quan gira el cantó i s'acosta amb tanta seguretat que tot tu tremoles de goig, de por, es deté el temps, el cor voler ja ho fa, les temples t'esclaten dins del cap i les cames et fan figa, tal qual, perquè ja és a prop i ja quasi flaires el seu perfum. Quin venir tan hipnòtic. Arriba i es fem un bes subtil, dolç, i el temps, llavors sí, saps que ja no importa, desapareix, perds tota noció i el teu cos, a desconvuls,
ara és tot serenor. Camines sense aixafar i anem i venim i ens estimem, sí. I així estan és quan t'adones del temps. Sembla mentira que hagi passat tas, així com si res, si només fa un res, ni un segon, que venia call avall, i jo tremolant, insignificant davant de tanta personalitat. La foscor arribarà. Deixarà el meu cos exànime enmig de qualsevol lloc. M'hauré de conformar rònegament. No patiu per l'embolcall ni pel ritual tan fa. Estalvieu que guanyareu. Em resta disculpar-me pel dolor punyent que us cause. Abastar la llarga nit a mi no em fa el pes, tranquils. Si patisc és per vosaltres, que us quedareu plorant-me. Diu així. Tant de bo t'escriga un altre. Et deixaràs adollat només a la signatura. Amb sols una revolada agafaràs embrancida. M'emprendràs vol delitós. Jo entenc. Mai no podré prometre't facilitats. Si m'esculls a mi, un prec. No esperes flors ni violes. Sigues pacient. La meva rúbrica no et durà fama. T'escandiré quan ja sigues, si cal fins al setè cel. Sí que tindràs, t'ho assegure, la meva cura eterna i estima incondicional. Tant de bo, si així ho vols, puga ser jo qui t'escriga. I ara passe als reguins, que això diuen que jo soc molt reguinyós també. I això queda reflectit aquí. Ja per acabar, un parell de reguins. Que siga el temps qui m'ho deixi clar, me sents? Ni ells ni ningú, ni el sent, mira què dic, ni el sent. Sols em valia l'ara, tu, jo. Abans d'ahir de tros mirades, batecs. Quin mal podíem fer? Només a nosaltres, i així tot avant, avant sense més, avant sempre. Quin goig fareu, ens deien tots, si ja el fèiem. Ahir, els primers precs, els segons renecs, els tercers perquès, els quarts ja no. A la fi, patint avergonyits, recordes? Nafrant-nos amb dos l'ànima sense voler. Perquè ho sabíem, perquè, quin frau. Ho intuírem i llavors tots dos callàrem. Vèiem la realitat i la negàvem. La realitat que amatent ens colpia, ens colpeix encara, implacable. Riem burleta estrefata maleïda. Regolfa el passat i perboca el present, i nega un futur esquitxat i ressec. La fe l'agra del destí, del passat, del present orfe, del futur incert i del passat recent. Ai, el passat. El passat sempre fatal. I ja per acabar, entens? La xafogor de l'ànima, eixa que et deixa alenar, que vilment et crema i t'ofega. Jo, que em pensava indestructible, ara em sé tan desgraciat, vulnerable, insignificant, tant que em menyspree. És un turment. Tranuite per amor i em dol. Quan tu, a gambades, corries amb fermesa cap a la llum, jo anava enfosquint-me alhora. Em vas assegurar que prompte series una estrella més resmís del estiu al firmament. Et festejaré cada nit, et somniaré cada dia. Des de llavors, el sol desdenya. És de nit quan puc albirar amb serenitat l'infinit. Consol que esdevé desconsol, mai més el poder acaronar. Quanta crueltat. Recordar eixe somriure tan subtil que tenies, tan fotogràfic, i aquella flaire maleïda, que encara ara em porta al cervell records del teu coll de cotó, que m'esquitxen ben endins amb mil punxats insuportables, amb records adés tan plaents des d'aleshores tan roents. Què serà de mi ara ja sense vent als ulls, indefens, en ser insignificant, ridícul, zero a l'esquerra? Bé, dubte. Potser no zero a l'esquerra, però un sí, inqüestionable. Malauradament ja sols un. Un sempre serà menys que zero. Infinitament menys que dos. Em commou, no imagines com, quan passeja pel nostre parc. La cridòria dels xiquets i xiquetes entre rialles, les tertúlies dels majors, en general intranscendents, plenes de desig, d'esperança. Jo remuve, pobres incauts. S'esdevengué que una gran senyora, molt heretada, singular en bellea i gràcia sobre totes les dones,
franca de senyoria, de pare, de mare, que ja eren morts, deixant aquella gran riquesa i abundància de béns, e vent-se així lliberta en la joventut sua, havent sa pròpia voluntat per llei, seguia tots els apetits sensuals, no en tenuents, sinó en delits i plaers de la persona, i aquesta senyora era gran festejadora i inventora de trajos. Tenia cort d'estrado en casa sua, on s'ajustaven totes les dones joves, i aquí es feien festes i convits tots dies. I així, aquesta dona, tant com de més estat era, e pus singular en bellea e riquea, tant pus pres la fama sua font tancada, e la gent menuda, que comúment s'adherida a dir mal de les grans dones per poca causa que veja, parlaven tan llargament d'aquesta senyora que havia nom Maria Magdalena, que ja entre el poble no l'anomenaven, sinó la dona pecadora. E començàs a divulgar la gran fama de la precaició del Senyor, e la dona fon així escalfada en desig d'oir aquest senyor, e venint sa majestat per predicar, mirà de fit a fit a dita Magdalena, tirant-li una sageta d'amor dins el seu cor, la qual, sentint-se aixina nafrada i tirada, estava tota alterada, mudat els seus pensaments. E el Senyor, que eternalment l'havia elegida i sabia quant havia d'ésser, gran i excel·lent aquesta dona, dreçà tot lo sermó a ella. Presenta la primera persona, que és Alicia Teixi Grau, que ens llegirà un parell de poemes i després continuem. Pot ser mil adjectius i un substantiu, pot ser mil substantius i tirar d'adjectiu, pot ser substantiu adjectivat i adjectiu substantivat, pots triar, pot ser la vela i el vent, pot ser el fred i el ponent, pot ser la màgia en moviment, pot ser tot excepte el que brama el món sobre la gent, pot ser tot inclús el que calla el vent sobre el dolor, pot ser-ho tot i no fer més. I este és l'últim que escric. El Kairos és un concepte, un acompanyament, una combinació guanyadora, una acció amb el teu cervell, un temps, una espurna, un moment que has de veure i no quedar-te indiferent, una idea, una empenta, un intent, una idea, una victòria més atreviment. Ja no existeix res. Ha volat de mi, de sobte, tot el meu enteniment. Estic sense jutge, amo ni llei. Estic sense cor, ànima ni llei. M'han furtat la llum, la sang i el cervell. No sé què fer. No sé què m'han fet. Què m'has fet? Què m'has fet, Mare de Déu? M'han deixat sense creença, arrel ni sustent. M'heu deixat clavada a una creu del revés. M'heu furtat tot allò que era meu. M'heu perdret. Meu. El pròxim convidat li he suggerit que llegirà alguna cosa perquè sol vindre a ser la llengua de València i sol participar. I li dic, tria un. I justament el que estava damunt de tot és un dels meus poemes preferits i també un dels seus, i és el que llegirà. Joan Vicubedo. Res no és mesquí. A Josep Obiols. Res no és mesquí, cap hora excisada, ni és fosca l'aventura de la nit, i la rosada és clara, i el sol surt i s'ullprèn i té de dit de bany, que s'emmiralla al llit de tota cosa feta. Res no és mesquí, i tot ric com el vi la galta colrada, i l'onada del mar sempre riu. Primavera d'hivern, primavera d'estiu, i tot és primavera, i tota fulla verda eternament. Res no és mesquí, perquè els dies no passen, i no arriba la mort ni sent demanada. I si no demanada, us dissimula un plot, perquè per tornar a néixer necessiteu morir. I no sou mai un plor, sinó un somriure fi que es dispersa com un grill de taronja. Res no és mesquí, perquè la cançó canta en cada petita cosa. Avui, demà i ahir s'enfullarà una rosa i a la verge més jove li vindrà llet al pit.
l'hidrogerador del pont i les gavines. Gràcies. I vaig a llegir un poema que es diu A la voreta de la mar i que vaig escriure ja fa temps quan vaig viatjar a Bali. A la voreta de la mar, a la voreta de la mar, a la voreta de la mar, els xiquets juguen asseguts dintre de l'aigua i mengen nudes d'un bol i es columpien en les cordes que amarren les barques dels peixaters. A la voreta de la mar. I a la voreta de la mar, el temps no requereix de rellotge per existir. L'existència no demana cap esforç. L'esforç és recompensat amb un bon sopar i el sopar d'avui ve directament de la mar. I a la voreta de la mar, els xiquets juguen, perquè això és el que s'ha de fer, a la voreta de la mar. A la voreta. Es diu Qui som? Un home gran, de cabell blanc, toca la dolçaina, allà a la mar, tot sol, allà, totes soles, a la vora de la mar, mare. Mentrestant, al restaurant, un jove pèl roig toca un blues o una cançó famosa en un llenguatge que ben poc s'entenem. Tots aplaudim i li tirem monedes. I el vell continua tocant, malgrat que ja ningú ni li veu ni li escolta. Això no té sentit. Ens hem tornat idiotes? Però abans s'ha apuntat una altra persona al micro obert, que m'ha escrit el seu nom també, tot i que ja ens coneixem, perquè ha sigut convidada ací a la Llengua de València i ha vingut en més d'una ocasió. I és Mari Carme Arnauarts. Enfilant dubtes, escric traços distants, remarcant alguna ombra, obviant alguna grafia, o pot ser silenciant els temors que no sé com escriure. Soc aquella que va entrar a la vida sense cap invitació. La mirada enforada i em fereix per dintre, quan sé que sóc una llàgrima inoportuna que s'escarrassa amb els seus murmuris. Escric traços amb la tinta dels dies. La desesperació va tancant finestres i la dignitat és l'única esperança. A on podré arribar si vaig ara caminant lentament, en silenci, cercant la veu del temps i existint a través d'ella? El segon poema que el llibre està dividit en diverses parts, és la primera vegada que faig alguna cosa de prosa poètica i vaig llegir un fragment que se diu: aquest espai color fang, tinc els ulls cansats, sóc filla d'aquest silenci remot i fred. No tinc res, sols la il·lusió de crear un horitzó de plecs com una capa espaciosa. Però el pes del dolor m'enforça l'equilibri i em deixa caure amb una ala trencada, alequejant i quidrant. Aboca el sofriment en l'aire, o tant en l'aire que oblide aquest realment d'ombres. El cor s'estremeix. Qui pot juzgar la qualitat d'una vida? Només cadascú sap com són de desesperades les circumstàncies. Càlides gotes de sal m'esquixen el remol, el rostre, mentre s'intenta desxifrar les errades. No negaré mai l'orgull i la vanitat.
repenja el front sobre el vidre de la finestra, esperant la frescor. Durant anys he estimat la pròpia ignorància per mirar-me sols, la pols de les sabates. Malgrat el pas estrany que em fa sentir el temps, improvise, desesperadament, respostes, com els cers a través dels segles. Gràcies. Vaig decidir que Sor Isabel només podia parlar en primera persona i em vaig tornar a convertir en Sor Isabel. Diuen que sóc la primera valenciana, la primera escriptora valenciana, i n'hi ha qui diu que l'única fins al segle XIX. S'obliden de Tecla de Borja, d'Isabel Suaris i de tantes altres que, com jo, van ser productores de cultura. Les dones sempre hem estat ací i hem fet moltes coses, des de compondre música, dibuixar la naturalesa, defensar la pau i cuidar persones. I sobre això se sol dir que no vaig tindre mare, però és que ningú no va saber dir-me el seu nom. Segur que mon pare el sabia, però jo era tan xicoteta quan va morir que si me'l va dir no el recordo. Segueix contant i apareix la ciutat de València lligada a Sor Isabel. No penseu que em vaig criar trista i sola, i ara tenia cosines, ties i oncles que em van estimar i es preocuparen per mi. Vaig néixer el 1430 i amb 4 anys me n'anava a viure a la cort de la meva cosina, la reina Maria de Castella. I fins que vaig morir de pesta l'any 1490 no em vaig moure de la ciutat més important de la corona aragonesa, travessada per un riu poderós, el Túria, que quan desfermava la seva fúria s'emportava ponts, palaus i persones, i quan corria tranquil regava l'horta i ens alimentava. La València medieval era una ciutat rica i trobaves gran diversitat d'aliments i de grans, sucre, mel, llet, mantega, ordi, mill, dacsa, avena, espeltes, cigrons, llentilles i fesols. També hi havia molts conflictes amb el blat, necessari per a fer pa i coques. Era també un dels ports més importants del Mediterrani, on abundava el peix fresc, com la tonyina i el bonítol. Era un centre d'atracció per al comerç, un punt més de la ruta de la seda. Per això, el gremi de seders construí la bellíssima llotja. Per cert, sabeu que eren dones, però sobretot xiquetes, d'una edat pareguda a la vostra, les que filaven seda? I aquelles singularíssimes dones, soes, la virtuosa mare Eva i la gloriosa Santa Anna, vingueren a besar la mà al Senyor. I parlant primer la mare Eva, fon rebuda per aquell amb gran amor i dolçor. I li diu: «Oh, mon Déu i Senyor, Creador i Redentor meu, gràcies sien fetes a la clemència vostra. Com me viu, Senyor, irada per vos, llançada d'aquell lloc de repòs i posada en la terra que per a les bèsties havíeu creada, fora esclatada per sobres de dolor moltes vegades, sinó per les consolacions d'aquest gloriós príncep Sant Miquel, que de part vostra senyoria me donà, dient-me tots temps, que vostra majestat s'encarnaria en dona i d'aquella prendríeu carn humana. El Senyor, veient aquella dona, qui ell tan meravellosament havia formada de les sues pròpies mans, sens mitjà d'home ni de dona, mirava-la amb gran plaer, adelitant-se en el seu virtuós i graciós parlar, i prenint-la per les mans, acosta-la molt prop de si i amb gran amor dix-li: «Veniu, venerable mare, per mi molt amada, acostau-vos a mi i sereu coronada segons mereix vostra virtuosa penitència, car ja són finides les vostres dolors. Ara comencen els goig i alegries vostres que fi no hauran. Ja el vostre pecat és remès i perdonat. Ja no parlareu amb les filles vostres, que així són, sinó de delits i de plaers». I jo crec que fins ahir és el missatge que ens hauríem de quedar des del segle XV fins ara. Ja no hem de parlar entre nosaltres, sinó és de delits i de plaers. Preneu exemple de Sor Isabel.
car aquella signe ciutat, nomenada amor, se troba fundada sobre aquella muntanya ferma que és el cor de la dona virtuosa. Aquesta amor divina ha fet a les dones tenir cara ferma contra els tirans i les batalles d'aquells eixir invencibles, passar turments acerguíssims alegrement, oferint-se voluntàriament a tota pena per sostenir la veritat. Clement Déu, infinides gràcies siguin fetes a la real majestat vostra, car haveu donada tanta fermetat en el llinatge flac de les delicades dones que a victòria de gloriós màrtir moltes d'elles han fiat la vida. E vos, Senyor, sou aquell que haveu elegit les coses flaques del món. Això és, les dones per posar en elles l'amor vostre a gran confusió dels cavallers mundanals, que açò entenen